Fent-hi la intro, no? Ara venen les... Saps aquell joc que és el Fuck, Marry, Kill? A tota la vida. Evidentíssimament que has jugat en aquest, però aquí doncs el fem amb versió Estrella d'Am, que és no li deixes l'obridor de la cervesa, obres un bar a mitges o beus de la mateixa ampolla d'Estrella d'Am, que això ja és... Compartir saliva. Això és compartir saliva, doncs jo ara et dic 3 personatges i els has de relacionar. Porta't bé, sisplau, Andreu. Fent-hi la intro. Ara venen les... Carles Puigdemont, Joel Díaz, Juliana Canet. Crec que compartiria la cervesa amb la Juliana. Al final hi hem compartit forces coses, vull dir, ara ve una cervesa. No li obriria la birra a Puigdemont, vull dir... Primer perquè hauria d'anar a Waterloo i em va malament. Que li costi algú que viu allà, no? Val. Vull dir, sí. Alerta el que estàs a punt de dir, perquè jo crec que és anar a un suïcidi, eh? Sí, clar, és que tu el coneixes més que jo, però Digues, per mi, sisplau. per la sensació que em dona el Joel, penso que podríem obrir un negoci. Amb el Joel, eh? Sí. Crec que seria el bar que duraria menys a Barcelona. Quina poca confiança, jo crec que el Joel també ho Jo obro la faria. cervesa perquè he vist aquí sinceritat.